Caçador de lleons, 1883. Agapit Vallmitjana i Abarca, Parc de la Ciutadella. L'escultura Caçador de lleons, obra d'Agapit Vallmitjana i Abarca, inaugurada el 21 de setembre de 1883 al Parc de la Ciutadella i coneguda també amb el nom de l'Africà. És una escultura de marbre blanc sobre pedra calcària. Aquesta escultura va ser encarregada per l'Ajuntament de Barcelona el 1883 per l'Exposició Universal de 1888 celebrada a Barcelona. L'escultura va guanyar el 1884 una medalla a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid. Vallmitjana és l'autor d'altres escultures que representen animals, com els lleons de l'escalinata del Palau de la Generalitat de Catalunya, els lleons del Monument de Colom i l'escultura del lleó que va ser instal·lada al Zoo per celebrar el 1992 el centenari de la fundació del Zoo. L'escultura Caçador de lleons, Cazador de leones, obra d'Agapit Vallmitjana i Abarca, inaugurada el 21 de septiembre de 1883 en el Parque de la Ciudadela y conocida también con el nombre de l'Africà, el africano. Es una escultura en mármol blanco sobre piedra caliza. Esta escultura fue encargada por el Ayuntamiento de Barcelona en 1883 para la Exposición Universal de 1888 celebrada en Barcelona. La escultura ganó en 1884 una medalla de la Exposición Nacional de Bellas Artes de Madrid. Vallmitjana es el autor de otras esculturas que representan animales, como los leones de la escalinata del Palau de la Generalitat de Catalunya, los leones del Monumento a Colón y la escultura del león que fue instalada en el Zoo para celebrar en 1922 el centenario de la fundación del Zoo. Font de la cigonya i la guineu, 1884. Obra d'Eduard Alentorn, Parc de la Ciutadella. És una font d'obra vista en dos nivells, ambdós en forma hexagonal. Al capdamunt de l'hexàgon central s'erigeix un conjunt escultòric en marbre blanc amb una cigonya, una guineu, un plat i una gerra. El conjunt escultòric va ser creat per l'escultor Eduard Alentorn l'any 1884 i adquirit per l'Ajuntament de Barcelona directament a l'entorn al preu de 6.000 pessetes d'aquells temps l'any 1890. La font va ser instal·lada en una petita plaça al costat de l'Ombracle, dins del Parc de la Ciutadella. La font de la cigonya i la guineu s'inspira en la faula de la cigonya i la guineu d'Isop, segons la versió de Jean de La Fontaine. Una guineu va convidar la cigonya a dinar a casa seva i li va oferir sopa, de manera que mentre la guineu se la prenia, la cigonya patia perquè no podia arribar al líquid amb el seu llarg bec. Humiliada, va convidar un altre dia la guineu a casa seva i li va oferir llet en un got, de manera que la guineu no va poder beure-la. Es una fuente de obra vista en dos niveles, ambos en forma hexagonal. En lo alto del hexágono central se erige un conjunto escultórico en mármol blanco, con una cigüeña, un zorro, un plato y una jarra. El conjunto escultórico fue creado por el escultor Eduard Alentorn en 1884 y adquirido por el Ayuntamiento de Barcelona directamente a Alentorn al precio de 6.000 pesetas de aquellos tiempos, en 1890. La fuente fue instalada en una pequeña plaza junto al Ombracle, dentro del Parque de la Ciutadella. La fuente de la cigüeña y el zorro se inspira en una fábula de la cigüeña y el zorro de Esopo, según la versión de Jean de La Fontaine. Un zorro
invitó a la cigüeña a comer en su casa y le ofreció sopa. De manera que mientras el zorro se la tomaba, la cigüeña sufría porque no podía llegar al líquido con su largo pico. Humillada, invitó otro día al zorro a su casa y le invitó leche en un vaso alto, de manera que el zorro no pudo beberla.